No, em va succeir després de Bòsnia. El quart any de la guerra, jo ja havia fet com 3 o 4 reportatges i recordo que l'últim n'estic molt satisfet perquè ja va ser un intent també de fugir, es deia Les Roses de Sarajevo, i era un intent d'intentar arribar a l'espectador que jo sabia que desconnectava, que li produïa molta mala consciència. Això passa amb segons quins temes, que la gent ja sap que canvies de canal quan saps que la notícia ja va sobre això. I hi va haver un intent d'atrapar l'espectador per una altra via. Per això també quan m'han dit la primera pel·li documental t'han nominat a l'Oscar, que sempre porto molts anys donant-li la veu, intentant, no jo, molts companys meus, intentant que l'espectador, atrapar l'espectador amb altres vies més properes al plaer i a la creativitat. No, jo recordo que estava tan implicat en el tema Bòsnia i estava tan fart que les coses no canviessin, que igual que jo vaig veure altres periodistes que van deixar la professió i es van dedicar, un francès, a entrar en camions, a entrar lliures d'ajut humanitari. L'altre es va apuntar fins i tot a la guerra. Jo el que recordo és que deia, jo el que vull és un micro, no un micròfon. Hòstia, he d'amagar el que he de dir, el que vull que us arribi, ho he d'amagar amb una cosa que es diu periodisme. Quan en realitat jo amb això ja tinc les idees tan clares que m'agradaria agafar un micro i cridar. I és curiós perquè s'assembla bastant quan de vegades em diuen, per què et dediques al cinema documental? I dic, hòstia, perquè no sé tocar el saxo. Si sabés tocar el saxo, t'asseguro que entre que bufes, entre que et surt una cosa pel coco, que el teu cos, la teva creativitat et demana fer fins que allò surt, no sé quant temps hi ha, però feins un altre cop, no? I en canvi, entre que a mi se m'acudeix una cosa fins que allò arriba a l'espectador, hòstia, passa un any i mig, passen 2, no? Aquí és on aquesta professió és dura, difícil. L'altra cosa que la fa difícil és, que m'està succeint cada vegada més, és com més